que es European Schoolnet y proyectos europeos sobre matemáticas, ciencias y tecnología. Para la comunicación, Águeda Grad Velázquez, de European Schoolnet, Bèlgica. Bon dia a tots. Gràcies a la Curie per haver-me convidat. Fa com 9 mesos vaig fer la primera xerrada sobre European Schoolnet i els projectes que fem de matemàtiques, ciències i tecnologia a Viena. I hi havia 40 austríacs, però mestres austríacs allà asseguts. Vaig fer la xerrada de 10 minuts, vaig presentar 12 projectes, igual que vaig fer avui. I quan vaig tornar a Brussel·les, els vaig escriure als que coordinaven un dels projectes, vaig dir, escolteu, va ser un èxit brutal la xerrada, us va agradar molt el vostre projecte. I em van dir, ah sí, que bé, i clar, vaig pensar, com es quantifica això d'un èxit brutal? I vaig dir, mira, aneu a la vostra pàgina web i mireu quants austríacs han mirat la presentació, o la vostra pàgina web durant la setmana després de la presentació. I em van dir, 2 austríacs. I vaig dir, 2 de 40, això és molt, això és poc. I em van dir que al màrqueting, quan hi ha un 1% de la gent a la qual una campanya anava dirigida, després va al teu projecte, és un èxit. Vaig dir, bé, 2 de 40 no està malament. Digues, però espera un moment, n'hi ha 40 persones, n'hi ha 10 projectes que vaig presentar, això vol dir 4 persones interessades per projecte, n'han vingut 2 a la pàgina, 50%, èxit, brutal. Això és el que estava pensant quan, després de saber de fer aquesta xerrada una altra vegada, és que si jo faig una xerrada de 10 minuts on presento 10 projectes, l'interès va variant, no? I per quan toca un projecte que realment us interessa, en aquest moment ja no esteu escoltant, no esteu pensant en una altra cosa. Aleshores he canviat el format i el que anem a fer és el següent. Vaig a preguntar-vos quines coses us interessen durant la xerrada. Si el que us interessa és el que vaig a parlar, escolteu durant el segon minut. Si no, us tanqueu les orelles i connecteu d'una altra vegada després, d'acord? D'aquesta manera sols escoltareu els projectes que realment tenen algun interès per vosaltres. Si després aneu a la pàgina web, encara millor, i podré dir, mireu, els 2 que estaven interessants, els 2 han vingut. Aleshores, això és el que anem a parlar en 8 minuts. Primer de tot, qui coneixeu European Schoolnet? 2 persones. Això vol dir, qui no coneix o no ha sentit parlar mai de European Schoolnet? Molt bé. Els 4 que sí que ho coneixeu, tanqueu-vos les orelles. European Schoolnet és una companyia belga que ens trobem a Brussel·les. És un consorci de 31 ministeris d'educació d'Europa, la qual cosa vol dir simplement que els ministeris ens donen diners, la Unió Europea ens dona diners i companyies donen diners i fem projectes d'educació. Dirigida aquí, donem suport a les escoles en l'ús de les TIC a l'ensenyament. D'entrada, vol dir que comencen a utilitzar ordinadors a classe, que utilitzen noves tecnologies. Promovem la dimensió europea en les escoles i l'educació, que vol dir que posem en contacte escoles valencianes amb escoles lituanes, escoles italianes amb les txeques. Treballem en projectes que normalment no fem cap projecte que sol siga per un país, ha de ser per diversos. I finalment contribuïm a la millora i a l'augment en la qualitat de l'educació a Europa, que vol dir que fem projectes de recerca en el que veiem si nous mètodes són bons o no, fem proves pilot a diferents escoles europees i veiem els resultats. Molt bé, ateneu un moment tots. Quins de vosaltres sou físics o químics? Alceu les mans. Quants de vosaltres feu classe de física-química? Aguanteu les mans, també. Quants us interessen els experiments? Bé, bé. Doncs per vosaltres tenim avui, que és com allò a la platja de quicos, papes, cacauets, doncs avui, tenim Experimania per vosaltres. Experimania és un projecte que financia l'Associació Petroquímica de Companyies Europees de Petroquímica
i el que fa és intentar fer la química i la física més interessant per als estudiants mitjançant experiments molt senzillets. Hi ha una competició que és... Els suecs diuen que les competicions a les escoles això no és forma d'ensenyar, però la resta no té tants problemes amb això. I és molt senzill, si aneu a la pàgina aquesta, experimania.net, que està en diverses llengües, tenim enguany unes activitats que són sobre propietats i l'únic que s'ha de fer és una prova senzilleta a classe on es mostra o es visualitza una propietat per un parell d'imatges, una petita presentació als alumnes i ho pugeu ahir i participeu en una competició. Quan dic un experiment senzill, estic parlant dels mateixos termes que Rafa deia abans, que no cal instruments molt avançats, perquè sé que molts laboratoris no en tenen. Veieu, a nit, com que encara no tenim son, Albert i jo vam fer un petit experiment d'experimania, perquè vegeu que es fa en 5 minuts, fins i tot de la 1:30 del matí. La idea és mostrar què és allò de la impermeabilitat, com es veu, com es visualitza, com es mostra una classe. Així que vam agarrar aquesta xiqueta, que es va mostrar voluntària, es va presentar voluntària. Li van posar un plàstic damunt i van dir, mira, la xiqueta es mulla. Vam agarrar un paper després i la pobra dona va acabar una mica pitjor. Si veieu. Així que simplement si aneu a aquesta pàgina veieu que n'hi ha moltes propietats que podeu gastar, les que vulgueu. Necessitem equips d'alumnes de 2 o 3 d'alumnes que ho feu a classe, teniu una classe, si us dividiu el grup de 20 o 30 alumnes en grup de 3, feu el mateix experiment i simplement que sí que es facin una parell de fotos i una presentació vol dir una pàgina, 3 línies explicant quina és la propietat d'eixa, com ha funcionat i podeu pujar-hi. Pels que les escoles que vulguin una mica més de diners, n'hi ha els premis inclouen un de 2.000 euros per l'escola i regals pels xiquets. Següent, els que... Quants de vosaltres sou de físics i químics i us interessa més els temes d'energia, conservació, canvi climàtic, coses així? En tenim... Caram. Per vosaltres tenim Future Energia, que és sobre conservació d'energia, com fer que no s'acabi i així. Aquest està finançat per els Plastics Europe, que són els que fan plàstic a Europa. Nosaltres, com a European School, el que fem és bàsicament les companyies volen fer projectes d'educació i estem com enmig. Parem tot, les companyies venen a nosaltres i diem, bé, nosaltres fem propaganda dels plàstics, però sempre des d'una vessant educativa, res de propaganda que sou els millors i ja està. I així serveix perquè a ells els interessa que hi hagi estudiants que estudien ciències, perquè si no, d'ací uns anys no tenen treballadors i després per això ho financien. Que el Future Energia és encara més senzillet, això tenen uns superherois i la idea és simplement fer una foto dues de la vostra escola, al vostre poble, amb els xiquets on es mostra coses, maneres de preservar l'energia. Per exemple, si veieu l'ordinador que està encès, tot això doncs és tota nit, això és almenys es desendolla i ja està. És una foto molt senzilla, això es posa el superheroi al costat, que es pot baixar a la web i es puja. Així teniu, aquest teniu fins al 30 de maig i teniu els premis que n'hi ha també. Aquest crec que us conviden a Europa o això. A Brussel·les. Quants de vosaltres us agrada més conèixer d'altres mestres, intercanviar idees, xerrar sobre com fan ells les classes, coses així? Tenim una, dues... Vale. Dos grupets. Jo crec que vosaltres us heu apuntat a tot, Per a vosaltres tenim un grup de matemàtiques, ciències i tecnologia on així n'hi ha mestres de tota Europa i us convidem a apuntar-vos i allà podeu discutir qualsevol tema d'ensenyament amb gent d'altres escoles i d'altres països. Tenim una pàgina web.
De la presentació la tindreu de després, així que si vaig massa ràpid per prendre enllaços, puc canviar-vos tota la informació.